L'alcaldable socialista tanca la campanya amb una petició de vot a la ciutadania. La nostra formació política fa una crida perquè tothom exerceixi el dret d'anar a votar. Des del PSC entenem que els veïns i veïnes de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ho podran fer entre dues grans opcions. D'una banda, votar el PSC. Votar el PSC perquè el municipi tingui un govern estable, responsable i amb capacitat de gestió, posant les persones en el centre de la seva actuació sense excloure ningú. O bé, votar una opció multipartidista de partits independentistes disfressats de marques blanques municipalistes que no aportaran ni estabilitat, ni moderació, ni capacitat de governar en benefici de totes les persones ni de tots els pobles del municipi. Davant d'aquesta alternativa, la nostra formació política demana el vot als veïns i veïnes. Ho fa per manifestar l'orgull de formar part d'un gran municipi, per aconseguir el major benestar i el millor futur per a tots i totes.